Soc la primera dona que va fer castells a Barcelona. Vaig entrar al 1984, al mes d'abril. Llavors jo tenia 13 anys. Crec recordar que la dona no es va involucrar a les pinyes com a membre de ple dret fins a la scissió de l'any 85. Havíem de tirar la colla endavant. Llavors aquí les famílies van tenir un paper molt important. Es van animar les mares, les parelles, les filles i amigues, amics, familiars de tots els castellers que formessin part activa de la colla. Fins llavors, les dones que venien només eren acompanyants. Va ser dur, però encara quedava un llarg camí per escórrer. Van passar 5 anys en què la primera dona pugés al pis de quarts de castells de 8. 10 anys en què un baix fos dona per primer cop. I més de 20 anys perquè una dona fos cap de colla. Una de les primeres cap de colla al món casteller. 15 amunt, es preparen dosos. Ser la primera dona a fer castells de 9 a baixos va ser bastant complicat. En principi no donava un duro ni una pela per mi, perquè era el fet de ser dona va ser xungo. Però després vaig tindre la sort de tindre grans companys baixos que em van ajudar a fer-ho. I la pressió mediàtica va ser molt, molt brutal. Fer un castell de 9 a baixos a la Mercè, siguent la primera dona a Sant Jaume, flipante. Les sensacions són molt diferents depèn del castell de 9. També us dic que els primers castells de 9 m'hagués agradat disfrutar-los molt més que els que vaig disfrutar, perquè tenia com una massa pressió. Vaig disfrutar l'assaig, vaig disfrutar de camí a plaça, un cop entres a plaça disfrutes, però quan se t'apropa el moment ja no el disfrutes tant, no? Els nervis et poden, el nervi col·lectiu et pot. Un cop es va obrir la pinya vaig disfrutar-ho, això sí. Pel que fa a la meva experiència a la colla, fent posicions de folre, la veritat és que he tingut molta sort perquè crec que ja a la colla, quan jo vaig entrar, ja estava molt naturalitzat o molt normalitzat el fet que hi haguessin dones, com per exemple l'Eli i la Gemma, que jo almenys quan jo vaig entrar ja feien aquestes posicions. Sí que va ser com un repte o no, una fita solid personal, el fet de dir, ostres, a mi també m'agradaria. Però no ha sigut, la veritat, res que hagi vist com impossible. I respecte després de la diada de dones on vaig poder fer la primera, va ser una experiència molt maca, la veritat també, per absurda que sembli, bueno, també et dona l'oportunitat de dir, ostres, puc fer la primera d'un castell de 7. Fent pilars, també, la veritat és que va ser la colla o algú de la colla qui em va dir que segur que era possible fer-ho. Anar donant proves, anar donant les oportunitats, anar provant i al final, finalment aconseguir-ho i crear, jo crec, aquesta cultura de la nostra colla. Qualsevol noia pot aspirar a fer posicions que tradicionalment han estat masculines, doncs no hi ha cap més altre impediment que un mateix. Fer de contrafolre el 4 de 9 amb folre és tot un repte, i encara més si ets una noia. Jo personalment vaig veure aquesta experiència com un repte, perquè la colla havia apostat per mi i no podia decepcionar-la. Sí que és cert que al principi em sentia molt insegura, perquè poques noies havien fet de contrafolre el folre del 4 de 9. Però d'assaig rere assaig vaig anar guanyant confiança per finalment poder descarregar el castell del concurs de Tarragona. El año pasado fui por primera vez de contrafort en un castell y fue en el 5 de 7 femení. Y este año estaba doblemente motivada y finalmente fui por segunda vez de contrafort en el 7 de 7 femení y de primer lateral por primera vez en el 5 de 7 femení. Cuando llegó el momento de montarlo, lo único que pasaba por mi cabeza era concentración máxima y un solo objetivo, aguantar, aguantar, aguantar. Como sea, por mí, por todas, y era magia. Magia por haber logrado algo que tal vez en otro tiempo era impensable y demostrarnos que somos capaces de esto y de mucho más. Gracias a la colla y a todos los que estuvieron allí siempre para apoyarnos. Tinc la gran sort que pertany als Castellers de Barcelona, que és una colla que crea amb les dones i aposta per la igualtat. Hem d'estar agraïts per la colla que tenim
i continuar en aquest sentit cap endavant. Encara hi ha moltes coses que es poden fer i al final el que cal és voluntat. Jo em pregunto, si soles podem fer castells de set, què és el que podrem fer junts?